Elements innovadors. Les investigacions dels arquitectes romans sobre l'espai interior culminen en una solució harmoniosa i imposant al Panteó, fundat per Agripa i reconstruït per Adrià. És el primer edifici en què apareix el modern concepte de l'arquitectura com a art creador d'espais interiors. El Panteó crea un univers interior on el poble es concentra per a combregar amb els déus i s'aïlla del cosmos exterior. Ja és l'expressió plàstica d'una nova sensibilitat religiosa que serà la pròpia del cristianisme. Per tant, no ens ha d'estranyar que el Panteó sigui l'únic temple romà convertit avui en església cristiana. L'ús de la planta circular, ja adoptada a les termes, no era una novetat. El que era nou era la seva aplicació en un edifici religiós. Tampoc l'ús de la cúpula no era inèdit. El fet veritablement original derivava de la definició de l'espai interior. L'arquitecte, possiblement el sirià Apol·lodor de Damasc i el mateix emperador, van aprofitar les antigues tradicions tècniques i materials romans per crear un edifici enlluernadorament nou. Estructura especial. L'interior cupular, vast i ordenat, imposat per la seva serena grandiositat, era realment original. La seva vitalitat està determinada per l'ampli tambor cilíndric i per la complexa estructura de suport mitjançant arcs que abracen la cúpula en el seu impuls sobre pilars massissos. Així, el buit, fins aleshores pensat com a element passiu o negatiu, va adquirir un valor positiu de presència que actua, gràcies a les correspondències perfectes entre els diferents elements, correspondències mesurables. El diàmetre és igual a l'alçària de l'edifici, el radi a l'alçària del cilindre, però que també capten com a concordances harmòniques en altres aspectes, com en la correlació entre la línia corba de la planta i les corbes infinites que formen la cúpula, o en els cinc cercles concèntrics de la cúpula, decorats amb cassetons que pugen cap a l'única obertura, de 9 metres, també rodona, que inunda de llum l'edifici i projecta a les parets un cercle mòbil de llum solar, la qual cosa provoca la impressió de lleugeresa aèria. L'ull de bou central ajuda a reduir el pes en el centre de la cúpula i evita el problema de construir finestres al perímetre. Aquests resultats estètics són possibles per la perfecció tècnica amb què els constructors romans utilitzaven els materials de construcció. El tipus d'àrid o de material de rebliment utilitzat en el formigó varia segons la zona de la cúpula que es tracti. A les zones superiors s'utilitza la pedra tosca, més lleugera, per a reduir el pes de la part central. En la base s'utilitzen materials més pesants, on es requereix més resistència a la compressió. La impressió que es deriva és de simple monumentalitat, una sòlida estructura calculada segons proporcions geomètriques. Aquesta habitació cambra de tots els déus, on els romans van voler centralitzar la gran varietat de cultes de tot l'imperi, es mostra com una síntesi de cel i terra. Per això consisteix en una planta circular tancada per una cúpula. Si ens imaginem completa l'esfera que determina la volta, tindrem un globus sencer descansant sobre la terra. L'esfera que descansa estàticament sobre el cilindre té un radi de 21 metres 60, que correspon al radi del cilindre i també a la seva alçària. Tècnica constructiva. Només una cúpula podia cobrir el gran espai central del Panteó sense necessitat de suports intermedis, i al segle II els romans hi havien acumulat una experiència considerable en la construcció d'arcs, voltes i cúpules. La cúpula del Panteó no necessita pedra clau, perquè està feta de formigó, que, en endurir-se, s'aguanta a si mateixa. Van utilitzar motlles de fusta per a dibuixar els cassetons de la cúpula, que està construïda amb nervis i arcs de maó reblers de formigó. Brunelleschi es va inspirar en aquesta per a la cúpula del Duomo de Florència. Durant la seva construcció, la cúpula es recolzava en un encofrat de fusta, que es va eliminar en endurir el formigó. Els cassetons, decorats amb estucs actualment perduts, són una gran contribució estètica a l'aspecte de la cúpula,
perquè em fan aparent l'esfericitat definint la corba i el retrocés mitjançant llums i ombres i una perspectiva aplicada subtilment. Els cassetons es redueixen de mida a mesura que s'apropen al centre, la qual cosa accentua l'efecte de perspectiva. Una cúpula llisa, encara que estigués inundada de llum, com la del Panteó, semblaria senzillament plana, com ho mostra l'aspecte indefinidament uniforme de la part central de la cúpula, on no hi ha cassetons que puguin projectar ombres. Dins de l'espessor del mur trobem uns nínxols dedicats als cinc planetes coneguts pels romans i al Sol i a la Lluna, les fonts de llum. Sobre els nínxols hi ha cúpules que serveixen de contrarrestor i contribueixen a reforçar la vora de la cúpula i a transmetre les càrregues verticalment a la fonamentació a través dels murs. El terra està revestit amb lloses de marbre, pòrfir i granit. El dibuix a base de quadrats i cercles disposats en rectícula constitueix un complement als cassetons del sostre.